Fire safe. Deve ser. Fa un vent que flipes, xaval. Bueno, el Starbucks más grande del mundo. Què, Cari? Voleu cafè? A veure, la veritat és que des de que hem entrat és vera que és més gran del món i tal, però fa un olor a cafè. I bueno, n'hi ha hasta postres, o sigui, una passada, una passada. Hi ha seccions també. I les màquines de cafè. Com se produeix el cafè de Starbucks. Està xulo, molt xulo. I això és Chelsea Market. És una antiga fàbrica d'Oreo i ara és un mercat gastronòmic, no, Laura? Sí, i a les plantes de dalt hi ha Google, YouTube... Pues això. I aquí on està en Lídia estan les fotos de l'antiga fàbrica. Sí. I bueno, pues és això. És un mercat gastronòmic. Ah, primer és anuncis d'Oreo. I mira com venien. Quina passada. Sí, molt xulo. I a més, el que mola és que, és el que diu na Laura, que és superindustrial, en terra. Ara estem en busca de la casa de Carrie de Sexo Nueva York i està just aquí davant. I bueno, aquí tenim
cap de cantó que està la finca, bueno, la casa de Friends. La cafeteria de baix, que és on anaven. Bueno, estem a una plaça que es diu Washington Square Park i el que me crida molt l'atenció, a part, és que quan estàs enmig, a part de grup de música i tal, hi ha com un tipus de skate park de la hòstia aquí enmig, que en teoria és una font, però està just enmig. No sé, és flipant. I no sé si ho veus, però allà de fondo està el més gros, o sigui, el rascacient més gros, el One. Estem a Brooklyn, Barclays Center. That's close.